El setè principi és el del funcionament participatiu. Aquest principi es recolza en la idea de que les persones que formen part de l'empresa tenen coneixements, experteses, motivacions, inquietuds, talents que poden contribuir a la millora del funcionament de la vostra activitat. L'economia social el que fa és potenciar la seva participació de les persones treballadores o col·laboradores, generant processos de participació en els que en diferents nivells de gestió de l'organització per ajudar tant a les persones a entendre el funcionament de l'empresa com la pròpia empresa incorporar idees o noves mirades en el funcionament. Actuar en aquest sentit contribueix a l'adhesió a la missió de l'empresa i l'organització, la millora del funcionament, la innovació i la riquesa de les importacions per la seva riquesa i representar un reconeixement professional i humà que aporta molt de valor a l'empresa. Maneres de fer-ho, doncs, en l'elaboració del pla estratègic i pla anual de forma participada, tenir òrgans de representació i participació de les persones treballadores en el funcionament de l'empresa mitjançant comissions o grups de treball, obrir espais de treball interactiu per debatre i construir propostes de millora, incorporar i visualitzar el treball realitzat o aportat en aquests grups de treball.